Esquerra, i per l'ordre de presentació tenim a l'Esther Sarquella, que és la directora de Desenvolupament de Negoci en Salut pel sud d'Europa a Tunstall Healthcare. Després tenim en César de Serveis Socials des de la banda del proveïdor, no? Del proveïdor d'una part de solucions. Perdoneu, m'he oblidat. Això. Espero no fotre'm de cap per aquí a l'escenari. Hi ha molts metges a la sala, per tant, tinc infermeres, per tant, en aquest sentit em preocupa poc. En qualsevol cas, aquí. En aquests moments, en el rol de, diguem, de desenvolupament de negoci a Tunstall, i com que tampoc estava molt segura de com de familiars podíeu ser amb la companyia en la que represento, deixeu-me que us en faci 3 cèntims, perquè és aquests 3 cèntims els que després, doncs, d'alguna manera donen validesa als aprenentatges que voldria compartir amb vosaltres respecte a l'adopció de les solucions en el món de les teles, no? Que és una mica l'objectiu de la meva intervenció. Si dic Tunstall Healthcare, doncs en alguns de vosaltres us pot sonar, a molts d'altres no tant. És una companyia d'origen britànic, operem en 51 països, en el món de la tele, no? De la teleassistència, la telemedicina, la telemonitorització clínica, la teleconsulta, la videoconsulta, i per tant, en aquest ecosistema del Connected Health, Connected Care, és bastant diferent el que fem a cadascun dels països, perquè us feu una idea de la nostra dimensió. Doncs, països nòrdics, fonamentalment ens dediquem al món dels sistemes de trucada pacient-infermera en residències i en hospitals. Als Estats Units gestionem la demanda hospitalària de tots els hospitals de Nova York. Regne Unit, el model de Regne Unit és bastant similar en el tipus d'activitat que fem, en aquest cas Espanya, Catalunya en particular, més activitat de telemonitorització clínica. A Austràlia, sobretot, fem telemedicina, telemonitorització clínica, la part molt més de salut, amb professionals clínics i sanitaris en els nostres centres. Veieu, i això em permet anar-nos-en més en el nostre context més proper, Tunstall tenim 2.800 persones treballant. D'aquestes 2.800, realment 1.200 treballen a Espanya. No? Per tant, ja, home, opereu en 51 països i una part molt gran dels professionals de la companyia són a Espanya. Bé, això té una explicació, i és que Tunstall Healthcare globalment és una companyia que es mou en la provisió de tecnologia i solucions tecnològiques, solucions digitals, però també són proveïdors de servei, i aquesta experiència en la provisió de servei, on és més robusta, on és més sòlida i d'on els altres països estan aprenent, és de casa nostra i molt especialment de Catalunya. Catalunya i Euskadi, podríem dir, a nivell de models de provisió de servei més avançats. En el cas d'Espanya, nosaltres som la companyia líder en provisió de teleassistència, per tant, si dic Tunstall Televida, doncs potser alguns altres de vosaltres us sonarà, i si dic Penjoll, no? Medalló de la gent gran, encara us sonarà més. Per tant, diguem que gairebé a tot, sigueu d'on sigueu, gairebé a tot arreu gestionem la teleassistència. Tenim aquí companys de la companyia, Maria José, que és la directora del servei de teleassistència per part de la companyia de la Diputació de Barcelona, Ajuntament de Barcelona, Diputació de Girona, Ajuntament de Girona, Lleida, Reus, ajuntaments, i a part d'altres territoris. Del que és l'àmbit de la teleassistència, el 39% dels usuaris de tot Espanya els gestionem directament en provisió de servei, vol dir amb centres d'atenció, amb programes proactius, no presencials, amb coordinadores que van al domicili, els gestionem nosaltres, i la tecnologia que s'utilitza per tot el servei de teleassistència pública a Espanya, el 70% dels usuaris utilitzen tecnologia de Tunstall. El mapa, perdoneu, no està actualitzat, I és especialment greu que no l'hagi actualitzat, perquè és el primer concurs que he guanyat jo a la companyia, oi? Que és, hauríem de pintar ja Castella-Lleó. Castella-Lleó és la primera comunitat autònoma que ha fet un procés de compra innovadora, ho veureu un moment després, integrada de teleassistència social i sanitària, telemonitorització clínica, amb un desenvolupament d'una plataforma tecnològica per gestionar-ho, que en aquest cas el farem nosaltres. Bé, en qualsevol cas, i una mica com a resum en la descripció més de la companyia, ens movem en aquest ecosistema, és a dir, solucions
facilitades per tecnologia que permeten atendre les persones d'una forma diferent. Nosaltres no som integradors, no gestionem històries clíniques, no gestionem programes d'analítica, fem algunes cosetes, però no som experts en això. Nosaltres ens dediquem a atendre persones de forma diferent o a facilitar que aquells que tenen puguin fer-ho de formes diferents. I per tant, en el conjunt de la nostra activitat sempre està present el pacient, l'usuari, el ciutadà i els professionals que els atenen directament. Què vull explicar-vos? Perdoneu, eh? Ara. És a dir, a partir de totes aquestes experiències en el món de les teles, nosaltres hem fet moltes avaluacions, algunes més rigoroses i altres menys, algunes encarregades per nosaltres i altres encarregades pels nostres clients. I diria que, bueno, una mica amb aquesta experiència global, sí que hem pogut fer bastants aprenentatges que em sembla que són significatius de compartir. Un primer és que al nostre entendre, les experiències en el món de les teles que tenen èxit són aquelles que tenen un clar lideratge clínic i professional assistencial, és a dir, aquelles que el motor, veureu molts casos, i són casos que no m'hi aturaré, que només els poso per fardar, o sigui, perquè veieu que realment el que dic ho dic en base als aprenentatges que hem pogut fer, però que si algú té interès particular en alguns d'aquests casos, per descomptat estarem encantats d'explicar-los amb més detall i de replicar-los pel que suposa això en el nostre negoci. Per tant, un primer aprenentatge és que els projectes que han estat clarament, diguem, inspirats i liderats amb participació i determinació dels professionals assistencials que tenen molt més èxit. I que a més, diria, fixeu-vos per exemple, no?, en la satisfacció dels professionals, i que a més, no només han d'estar liderats des d'un punt de vista clínic i professional, sinó que hem d'evitar que els professionals assistencials rebin impactes negatius de la innovació en els models d'atenció. És a dir, que no només hem de fer que qui determina el valor assistencial d'allò que fem siguin els professionals assistencials, sinó que a més no podem tenir professionals d'infermeria a l'atenció primària que els dos primers mesos del nostre projecte de telemonitorització clínica d'insuficiència cardíaca l'única consulta que reben sigui incidències tècniques dels usuaris perquè la Fitbit no envia les dades automàticament a l'aplicació de salut. I per tant, no n'hi ha suficient. Perdoneu, aquest és el projecte, els dos són internacionals, aquest és nacional, el projecte que estem treballant, estem planificant, estem en fase de planificació amb Hospital Trias i Pujol a través de Diaverum per monitorització de pacients que estan en hemodiàlisis ambulatòria. Vale? Per tant, no només hem de fer que hi hagi lideratge clínic assistencial, per tant la governança dels protocols clínics és dels clínics, sinó que a més hem de facilitar la feina als professionals que l'han d'utilitzar. No? I per tant, en aquest cas per nosaltres, és molt important, com us deia, no dipositar tecnologia, instal·larem uns terminals domiciliaris de monitorització clínica amb uns perifèrics i el pacient contestarà unes entrevistes. Bé, això, si no va acompanyat de la provisió de servei logístic, tècnic, la consultoria de redefinició de fluxos assistencials, és a dir, posar una tecnologia i no canviar res en l'organització del nostre treball, al final el que fa és que el projecte fracassi. Per exemple, veieu en aquest cas, per exemple, un projecte interessantíssim d'abordatge no presencial al final de vida que va tenir molt bons resultats, però en canvi els professionals van dir que ells passaven de canviar piles a productes perifèrics que monitoritzaven en el domicili a les persones grans. Per tant, no és suficient amb la tecnologia. De fet, la tecnologia, i això jo crec que convindrem tots plegats, la tecnologia com a mitjà ens serveix. És a dir, per exemple, en el cas de Barcelona, no? Tenim en aquest cas la solució tecnològica no és ni tan sols nostra. En aquest cas, en el projecte Vincles de l'Ajuntament de Barcelona, nosaltres l'únic que fem és la gestió del servei per encomana de l'Ajuntament. Però quin és l'objectiu del projecte Vincles? Que és una xarxa, diguem-ne un Facebook per persones grans amb soledat percebuda. L'objectiu és que deixin d'utilitzar la plataforma, és a dir, que enriqueixin la seva xarxa social i per tant, si aconseguim que ningú accedeixi a la nostra aplicació, benvingut sigui el servei, perquè voldrà dir que haurem aconseguit allò que pretenem, no? Que és fer que persones entrin en contacte. Tercer comentari, disculpeu, és que
cap intervenció d'aquest tipus és simple, és a dir, que són intervencions complexes, intervencions que depenen del context i que són intervencions multipalanca. Per exemple, en el xa-xa-xa de després donaré algun detall més de l'experiència de Calderdale, és una experiència que n'hem fet una avaluació i ha estat molt interessant, però ha estat una intervenció molt complexa. És a dir, podem dir que aquest estalvi que han tingut el Clinical Commissioning Group a Calderdale es deu a la monitorització clínica i a la sensorització de les residències? No. Podem dir que hi ha hagut una intervenció complexa d'integració de la història clínica en els centres residencials, d'equips multidisciplinars, de revisió dels fluxos de treball, més l'ús de tecnologia assistencial per aconseguir aquests resultats? Sí. El mateix a Barcelona. Quantes vegades, i moltes vegades fins i tot ens provoca problemes, quantes vegades venen els nostres companys amb clients seus del Regne Unit a aprendre del model de teleassistència a Barcelona? És, diguem, calcable, replicable directament el model de teleassistència proactiu, personalitzat i potencialment predictiu de la teleassistència a Catalunya, transferible al context britànic? No, hi ha tot un recorregut i uns aprenentatges que s'han de recórrer. Hi ha vida més enllà dels pilots. No? I per tant, en aquest cas, doncs, hi ha bones pràctiques, com pot ser per exemple el cas d'Osakidetza i de Betion, en el que malauradament, o diguem, afortunadament, després d'assajos clínics, es va treure un concurs, no el vam guanyar nosaltres, la part sanitària, la part de teleassistència sí, però això és el normal. És a dir, quan un pilot funciona, aquell que l'ha fet hauria de tenir el compromís d'implantar-lo. Ara bé, tenim mecanismes de finançament de pilots que després no hi podem donar continuïtat, que... però si un pilot està ben dissenyat i ha tingut l'impacte esperat, no té sentit que anem per un altre pilot, a no ser que fem del pilot el nostre model de negoci, que crec que ens equivocaríem. El mateix, el cas que us mencionava de Castella-Lleó, ja tenim eines, ja tenim experiències que ens permeten dir que, escolta'm, que en l'ús de les teles ja no podem quedar-nos en el terreny de l'assaig, ja no podem quedar-nos en el terreny del pilot. Necessitem tocar cartera, necessitem tocar model de negoci. Per exemple, i això és un de la, només us ho ensenyo, la definició actual de la teleassistència avançada ja és clarament sociosanitària, ja inclou dins de la teleassistència programes de monitorització. No? Per tant, això ja és tocar realitat. Toni, acabo de seguida. Acabo de seguida. Sí que volia posar un especial èmfasi, sobretot aprofitant que el Toni moderava la taula, en que nosaltres som capaços d'avaluar allò que depèn de nosaltres. Teleassistència a Catalunya, tant internament com externament, hem fet avaluacions molt sòlides. Però, en canvi, si volem avaluar l'impacte de la teleassistència en el conjunt del sistema de serveis socials o en el conjunt del sistema de serveis socials o el sistema sanitari, a dia d'avui no estem sent capaços. I és una iniciativa que estem intentant empènyer, en aquest cas amb DipSalut, a la Diputació de Girona. I a veure si som capaços i trobem la complicitat dels propietaris de les dades de l'àmbit sanitari per poder avançar. I l'últim i que no em volia oblidar és la dimensió, és a dir, sempre necessitem tenir present la dimensió ètica de la nostra intervenció en l'ús de la tecnologia. Nosaltres estem fent projectes d'innovació, projectes pilot, a demanda dels nostres clients, que entenem que pretenen un impacte en positiu, és a dir, el CINC, monitorització contínua de l'activitat dels usuaris a la llar, o definició de patrons de consum d'aigua per a la predicció d'inici de deterioraments. I probablement tenen valor. I probablement tenen un sentit. I segurament no correspon a la indústria dir si és escaient o no. Però el regulador sí que ha de fer l'exercici de compliance, no? De dir, escolta'm, té sentit o no té sentit? Té sentit que monitoritzem de forma contínua els avis a la llar? Amb caràcter indefinit, potser té sentit que ho fem en una fase inicial d'una activació d'un servei domiciliari per establir intensitats de servei necessari i després retirem aquest element. A França, per exemple, comercialitzem sistemes de teleassistència amb càmera. Nosaltres aquí no hem fet l'aposta. En síntesi, i això només és el resum del que ja he dit, és imprescindible el lideratge clínic i professional en la definició de valor. La tecnologia no és un valor en si mateixa. Hem d'assumir que les intervencions són complexes, que són multipalanques, que hem d'anar més enllà dels pilots, que està sent complicat avaluar més enllà del que depèn d'una sola administració, i això és un element que entenem que l'AQUAS ens hi ha de poder ajudar, que inevitablement hem de considerar en tot aquest escenari
quin impacte des de l'ètica, des de la dimensió més de privacitat, seguretat. És a dir, té sentit que parlem d'aplicacions de salut? Sí. La nostra és tecnologia sanitària, té marcatge CE, té llicència sanitària, és un kit mèdic, està acreditat, això ens dona seguretat. No totes ho són. I, per tant, tot el que ha de guiar la nostra actuació és el valor, és experiència, milloren resultats, milloren consum de recursos. I això és el que volia explicar. Gràcies. Moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies, Esther. Falta el micro aquí. Quan acabem...